Hola, estem a Carrer 66, al centre veïnal del barri de Sant Antoni, i tenim a nosaltres el Jordi Ortega, que és professor universitari i col·laborador de La Vanguardia, perquè ens parli sobre l'economia circular, que ens expliqui una mica què és això i si s'està donant alguna passa per implantar-la de forma real. Llavors, comencem pel principi, no? Què és l'economia circular i en què consisteix? Bueno, partim de l'economia lineal. L'economia lineal trobem que de cada tona de residus urbans tenim 9 tones de residus industrials, perquè la indústria utilitza química sintètica, que són cadenes llargues, que utilitza una part petita de les cadenes llargues i aleshores la resta residus, més del 90% és residus. Això suposa també una economia de residus que per solament el moviment als Estats Units dels residus costa 50.000 milions i el tractament costa 500.000 milions. Això no és economia ni verda ni és sostenible. Aleshores, les empreses van veure que, per exemple, a París va veure que estaven abocant els verteders platinos, minerals raros, amb un cost de 600.000 milions d'euros a l'any. Aleshores, com recuperar tot això és intentar fer aquest tipus d'economia circular. I actualment s'estan fent coses per recuperar, per exemple, a París aquest material i introduir-lo a l'economia? Sí, perquè fins ara el que teníem és extraiem aquest mineral, per exemple, d'Àfrica, on hi ha molts minerals raros. En canvi, resulta que París tenia la mina més gran, la tenia a París, amb els seus abocadors d'aquest tipus de residus. Aleshores, poder recuperar aquests residus suposa un gran negoci. Després està el tema de quan, per exemple, el tema de, per exemple, detergent, utilitzem residus tòxics per fer detergent. Per un costat és dolent per la salut de les persones perquè aquests residus poden tenir parabenos, poden tenir altres tòxics, i després aquests residus, com no són biodegradables, també són dolents pel medi ambient. Aleshores, això va ser substituït per aminoàcids, per sucres, per remolatge, per altres components i sobretot, per exemple, per oli de palma. Aleshores, quan als anys 90 va començar Ecovert a utilitzar oli de palma, va donar un canvi, però quan començàvem a utilitzar aquest oli de palma, no solament per Ecovert, sinó altres indústries també utilitzen aquest oli de palma, o tenim el biocombustibles, que també es basa sobre oli de palma, o tenim ara també a l'alimentació oli de palma, que resulta que també és cancerigen. Ecovert, el Guter Pauli, va veure que això pot ser que sigui sostenible des del punt de vista ambiental, sostenible des del punt de vista de la salut de les persones, però és insostenible des del punt de vista del planeta, perquè estem degradant el planeta i al final també afectarà a tota aquesta cadena. Llavors, quina solució dones? És anar buscant alternatives, no? És un tema de prova-error, d'alguna forma. Sí, és intentar no fer el menys mal possible, que és l'economia ambiental convencional, sinó intentar fer el millor possible. Això és fer el millor possible, per exemple, quan tenim productes per protecció solar, que utilitzen també, al final, protegim del sol perquè pot ser cancerigen, amb un producte que resulta que també és tòxic i també és cancerigen. En canvi, el que són grans protectors solars són, per exemple, la pell del tomàquet. Aleshores, tirem milers de tones de pell de tomàquets que no les aprofitem quan les podien aprofitar per fer protecció solar. O, per exemple, tirem també milers de tones quan la plantació de cafè, que quan va començar la competència de Vietnam el preu va caure, els que feien cafè convencional no sortia els diners, i vam veure que el posto de cafè també podíem utilitzar-lo per fer xiicate o setes. Aleshores, hi ha moltes fórmules per intentar transformar aquesta economia que no és totalment circular en una economia realment circular i diferent. I aquí s'està fent alguna cosa per implantar aquest tipus d'economia circular? Per intentar fer-ho això hauríem de tenir no solament els subproductes de les refineries, ens interessa poder tenir el petroli més barat o la benzina més barata traient aquest tipus de subproductes i posar-los al mercat. Però també tenim ja fa 25 anys Ecolabel o altres segells ecològics de productes que a vegades tampoc el consumidor tenen
un coneixement suficient per poder triar aquests productes, perquè mirar simplement l'etiqueta de darrere de quin component té, quan tampoc pots saber si això té un origen químic sintètic o un origen biològic, no? Doncs tampoc serveix si és molt més fàcil. Aquest tipus d'etiquetes que ara comencen a haver-hi Ecocer, altres etiquetes de productes. Això és informar el consumidor i després a Catalunya hauríem de tindre també una xarxa de biorefineries que proporcioni aquests productes biològics que ara tirem en productes recuperables. Estem parlant de refineries que estarien descentralitzades, no una gran, sinó una... Sí, perquè els recursos estan a tot el territori. Això també significa que l'economia, en lloc d'anar a especialització i a estandardització de producció, hauríem d'anar cap a una diversificació i, per tant, intentar tenir també a tot el territori una diversitat de producció, una no especificitat, i després tenir aquesta capacitat de creativitat de les empreses de poder fer innovació. Perdona, mesures com per exemple aquesta d'eliminar els vehicles de benzina i dièsel d'aquí 20 anys poden ajudar que s'implanti una economia circular? Bueno, el que necessita la transició energètica són aliats. Aleshores, per exemple, la gent que fa fotovoltaica, els instal·ladors fotovoltaics no seran capaços de superar aquesta economia fòssil que tenim. Aleshores, si aconseguim tenir que una química verda treballi en aquest sentit cap a una economia, una transició ecològica, doncs també és un altre aliat més. O si eliminem els cotxes elèctrics, també hem de pensar, per exemple, que un cotxe elèctric no té canvi de benzina, no té canvi de filtre, no té canvi de... les peces són 4 vegades menys peces, amb la qual també tota una xarxa de tallers desapareixen, però també desapareixen, per exemple, les refineries. També desapareixeria tot el transport, que és una part important, del transport internacional de petroli. Aleshores, tot això aniria cap al territori i això també donaria molta oportunitat econòmica als territoris. Aleshores, no solament és el tema del cotxe elèctric, sinó també veure tot el que comporta i després no esperem que la indústria d'automòbils s'adapti, també la indústria química s'haurà d'adaptar. I en tot cas, també ara la indústria que més creix en aquest sentit és la indústria de cosmètica ambiental, per exemple, els detergents de marca blanca de cadenes comercials ja comencen a tenir el certificat d'Ecolevel. Aleshores, hi ha una transformació lenta, però s'hauria de fer més accelerada. Perquè, de fet, la cosmètica és un dels espais que més residus genera, no? La cosmètica genera més residus, però si fem una cosmètica verda en què utilitzes no un producte sintètic llarg, que utilitzes una cadena petita, sinó un producte biològic, que són cadenes petites, que has de juntar el residu més mínim, i els residus que te queda podria ser per biomassa o per altres tipus d'usos, o si no, simplement biodegradable. Perquè ara, amb els residus que genera aquesta indústria cosmètica, què es fa? Es desaboquen i ja està. Va a abocador o va a cremar si són molt perillosos, però són molt complicats de tractar, o intentar ficar-los en altres indústries. Però clar, ficar-los en altres indústries significa tenir jabones amb parabenos, que després al final també acaben amb els rius contaminats per parabenos. Doncs això és tot. Moltíssimes gràcies, Jordi. Moltes gràcies a vosaltres.